vol i la guineu va ser molt comentada per tot el bosc. I el que va passar després va ser que les cigonyes ja només volien menjar amb les cigonyes, les guineus amb les guineus, els elefants amb els elefants. Resumint, que el bosc es va tornar un lloc molt avorrit. Però un dia d'hivern, la guineu es va recordar de la cigonya i la cigonya es va recordar de la guineu. I les dues van pensar, d'acord, eren bromes, però si més no ens ho passàvem molt bé. I per sort, sempre cada arribant la primavera. I un dia preciós, la guineu i la cigonya es van tornar a trobar. Guineu, m'has regalat uns plans preciosos. Fantàstic. I jo he aconseguit un joc de gots bonics de veritat. Haha, fantàstic. I a partir d'aquell dia, la cigonya i la guineu van decidir que dinarien juntes dos dies de la setmana. Un, al niu de la cigonya i l'altre, al cau de la guineu. No cal dir que es continuen fent bromes, però el bosc, com diuen, ha recuperat el somriure. I això és el que de veritat importa.